Anteriorment, a Pep... Va ser una bona idea, això de servei de medicaments per la gent del poble, ara que la farmàcia està tancada. Bona solució, no te diré que no, però bona idea. Quan tornis a obrir, no hauràs perdut ni un client. L'incendi de la farmàcia va ser un accident, d'acord. Però la doblada que vares donant es concoguíem sense ni tan sols consultor mono. Què ha passat? Que s'ha cremat la farmàcia, Pep. La farmàcia fa mesos que se va cremar. No li facis veure a ton pare que ja li has dit una cosa moltes vegades, perquè només li confirmes que el seu copet no està bé i encara el poses més nerviós. Endevina que té una feina nova. No deu ser en el celler del teu sogre. La meva aposta és que se vol retirar i me vol passar a l'empresa. Vinc que demanar un crèdit. I aquest crèdit és per fer obres a la farmàcia. Toni, això no funciona així. M'agrada molt fer puzzles. I m'agrades tu. Per això vos vareu casar. I home, sa lleva era manar de viatge de noces. No saps la il·lusió que me fa començar avui a fer feina aquí. Hi ha una feina que és urgent. Vols que faci netes magatzem? Toni, sa pare no és un podria estar bé. És una decisió bastant més seriosa. Idò, potser no estaria malament. Vols sa pare o no? Sí. Vull sa pare. Avui se tornava a queixar de qualque cosa de sa farmàcia, però no l'he escoltat gaire. Ha perdut la il·lusió. I jo l'hauré d'ajudar a recuperar-la. Per què no li faig una sorpresa i anem al Japó, ell i jo? Que no vengui al Japó aquí... Ton pare i na Clara no han pogut fer viatge de noces. Així que els hi organitzarem un viatge al Japó sense sortir d'aquí. Sorpresa! Heu fet això a vosaltres tres? Per això. Serà com el vostre viatge de noces. He reorganitzat tot el magatzem. Espero que te'n recordis on eren les coses. Perquè demà hauràs de tornar a col·locar tot en ella. Toni, estic cansat, estic molt cansat. La vull deixar córrer, la farmàcia. La farmàcia és important per la família, per el padrí i fins i tot per tu. Darrerament pensava en continuar la tradició, però bé, si la vol vendre... Gràcies per recordar-m'ho. Dones el llepar? Vol dir dones? És font de tota la vida. El mel. Vinga, la rebocinada, que m'enduc el plat. T'he contat mai la història del font d'aquest poble? Crec que no. Mem, conta-ho la mà. Jo el va obrir fa més de 100 anys. Un de Gitges se'n va anar a la guerra De Cuba. Sí, això, fa 100 anys. Se'm va tornar... Anava amb una mà davant i una mà darrere. Ja, doncs, t'imagines? Travessar l'Atlàntic i tornant no res. Pensava que venia de 8. Però va dur una recepta de confitura de... Collons. Putes. Guaiaba. De guaiaba. Que bona que era. Me'n record que tu la feies servir per cuinar aquell llom en el forn. I com sortia? Més bo que vi de missa, se fonia dins la boca, eh? Tenia fet de coses bones. Laura? Laura! Ei, bon dia. Bon dia, Rupit. Què fas? Res, coses de l'institut. Te faig un tassó de llet en xocolati? Laura? Laura? Sí? Te faig un tassó de llet, un pa amb oli o qualsevol cosa. És de berenar. No, no importa. Escolta, jo sé que vull un pa amb oli. No, mon pare, tu ja has berenat. Sí, tio, no és vera. Com que no? Mon pare, tu ja has berenat i ara has de tenir paciència fins a hora de dinar. Per dinar mos menjarem un coniat que faig. Encara he d'acompanyar... Laura! Merda, bonic. Ei, he vingut tot on ja m'has cridat. Què passa? Com que què passa? No ho veus? Va, Joana Maria, queda d'un pare al centre de dia. Ses caixes de la farmàcia, que els han duit fa una hora. Bé, sí, perdona, però és que si les duen aquí nostre, mon pare les veu, comença a demanar per la farmàcia i jo ja no sé quina mentida li he de dir. M'ha parit molt bé, però m'haguessis pogut avisar.
Sí, sí, és que vaig molt atabalat i no havia pensat. Vas tan atabalat que no saps què fer amb les comandes de la farmàcia. No, són les comandes, has tenit-les aquí nostres, has repartit-les a domicili, a mon pare, a en Toni, a la Laura... Què li passa a Laura? Laura està molt adolescent. Sí, ja ho sé, però molt. Bé, què en defenses, Càcer? Quantes les enduràs? Però és que si les m'endú, mon pare se posa molt nerviós. Però ai, no tens un magatzem on fiquen-les? No, ara mateix no. I de lloguen un? Sí, però això val dos bes. Ah, clar que val dos bes, d'això van en negocis. Bé, no les pots tenir un poquet, per favor, un poc de paciència. Joan, és que m'anirà dur mon pare al centre de dia. Bé. Adéu. Hola. Ei. Quan duis els exàmens? Mitjo. Però fes se passen. Ja, jo estic tot el dia fent deures, sobretot de llengua. La Francisca se passa molt, nosaltres també la tenim. Teniu un to meu de geografia i història? Jo sí. Fa bé ses classes. Sí, a mi m'agrada, però és un poc vell. No sap ni encendre el projector. Saps veure. L'altre no podia posar en marxa l'ordenador perquè li havien desconnectat. I no va veure. Va pensar, només deia, ui, què li passa a això que no funciona? Quins cabrons. Ja, i nosaltres mos aguantàvem ser riais fins que qualcú va esclatar. I què va dir? Nins, el sabotatge no està gent bé. A la nostra classe, en Pau va canviar els rotuladors de la pissarra per un permanent i en el d'avió no es podia esborrar res. Va venir el de netatge. Laura! Sí? Que el mires a ell? No, què va. Que fa batxiller, que és? Té 16 anys? No l'ha vivit mai. No li diuen Charlie? Charlie. És anglès o què? No, de Porreres. De què va? És un sobrat. Ara pensa que si tens gana deixaré fruita tallada en els cuidadors. Jo no ho vull. No, ja ho sé, més tard, només si tens gana. Bon dia, com va? Bé, mira, te deixo una mica de fruita, és que darrerament té fam a totes hores. D'acord. Pare, on és? Josep? Mira'm mi, que crec que sé on és. Mira. Pare, què fas aquí? No ho sé. De vegades ve en aquesta sala. Aquí és allà on la Marta el va ensenyar a ballar vals, eh? Mm-hmm. Com així, tenim aquesta sala buida? Jo volia muntar un taller, però en el final no se va fer. És una llàstima, perquè és un espai que... Mm-hmm. Un moment, ara que m'arrabé. Si vosaltres no el feu servir tal vegada... Jo el podria aprofitar. I però per què? Per muntar una farmàcia provisional. No sé què dir-te, Pep. No, ja sé que els usuaris no han de poder tenir accés als medicaments, però n'hi hauria prou de tapar aquest portal i deixar accés directe només en el carrer. Ja, Pep, però... Per suposat que pagaria un lloguer petit, però el pagaria. No, és que no és això. És que no depèn de mi. Això és cosa dels administradors. Tu no els podries demanar si estarien disposats. D'acord. Avui mateix els hi telefonaré i t'ho dic coses. Faràs un gran favor, Aina. Gràcies. De res. Puc passar? Uep, Toni, què fas per aquí? Vinc de la xerrada informativa per això de l'adopció, afers socials. Ah, sí? I? Com ha anat? Una paperassa increïble. I què esperaves? Necessit que m'ajudis. Seu. Què necessites? He d'aconseguir certificat d'idoneïtat. I què te demanen? Mira, tinc una llisteta... Què diu?
Història personal i familiar, situació econòmica i laboral, salut física i psíquica, motivació per a l'adopció, valors i criteris educatius i expectatives davant l'adopció. Ja. O sigui, bàsicament te demanen que siguis una persona responsable. Com se fa, això? D'entrada hauries d'aconseguir una feina. Feina entenc. Tinc aquell valor d'en Freddie Mercury en els hotels. No, me refereixo a una feina estable, amb un sou regular. Ja. Mira, jo te puc ajudar a actualitzar el currículum. Perquè tens currículum, no? Sí, clar que entenc. I doncs ja està, me'l duro un poc més tard i li pegam una ullada i ja començant per aquí, t'apareix. D'acord, vaig a cercar-lo. Molt bé. Ei, estimada, com va tot? Bé, bé. I ses nines, què tal? Bé, aquí bé. Sí, sí, bé, ja saps que els començaments sempre són difícils. Però crec que m'estic reciclant bé. Ton pare crec que confia molt en jo, sí. Bé, ara t'he de deixar. Sí, adéu, ja xerram. Era Anna Cristina. Molt bé. Gairebé he acabat de moure totes les botes. Bé, quan acabis, vine al meu despatx i t'encarregaré més feines, eh? Llorenç, he pensat que potser te podria ajudar amb tota sa paperassa. Què vols dir? He mirat sa comptabilitat. Hi ha un caramull d'entrades i despeses que no estan dins el sistema. I potser jo te podria ajudar. Vols dir que no sé fer bé sa meva feina? No, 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 al contrari. Crec que té molt de mèrit tot això que has muntat aquí. Em fa molt content tenir la teva aprovació. Però has dit que hi ha coses que no les he fet bé. No, només detalls. Bé, Llorenç, amb tots els respectes, sense uns comptes en ordre, un negoci no pot funcionar. Vaja. Ara resulta que m'explicaràs com he de dur els negocis, jo. No, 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 no pretenia això. No, no més val. Més val perquè encara t'ha quedat molta feina per fer i abans de poder opinar, clar. No, bé, són detalls. I justament té molta d'experiència amb això. En política? Sí, en política. I sincerament crec que la meva experiència te podria ajudar a organitzar el teu negoci. En el sector públic, vosaltres sempre tirau amb pólvora d'altri. I aquí, per nosaltres, cada euro compta. I no podem tocar el bes si no és estrictament necessari. Sí, ho entenc, però... No, no, no crec que ho entenguis. Pem, tu vols fer canvis o vols fer no sé què en sa comptabilitat. I aquí, allò que mos menges és dia a dia. D'acord. Saps què necessita tu? No, digues. Que no vadis més. I acabis de col·locar ses botes. Ara les moc. Ah, i després, com t'he dit, passes a vore'm i t'encarregaré més feines. Com tu diguis. I ja t'abans que no seran feina de despatx. Ja t'entenc. I tots han dit que no. Ei, Joana Maria! Sí. No, no ho sé. La veritat és que no sé què faré encara. Bé, Cati, moltes gràcies per cridar i compta'm tot això, eh? Gràcies. Adéu. Digues, Toni. Duu-hi un currículum. Pegui una ullada, menys que t'apareix. Anem? Catalana diu... Anglès... Tu tens el nivell seu d'anglès? Of course. Oh, no ho sabia. Erasmus a la Universitat de Bolonya. Llicenciat en Sociologia. Toni, per favor. Què?
que tu no tens vergonya ni l'has coneguda mai, tot això no és vera, t'ho has inventat. Tant se nota, tothom s'inventa el currículum. No, no tothom s'inventa el currículum. Si dic la veritat, no m'agafaran a cap feina. I si no te prens això seriosament, no pots adoptar un infant. No ho veus? Ja. Així que va. Mos posam a redactar el seu currículum? Sí, per favor. Però de veres, eh? Sí. Mem, començam. Estudis. Que fort. Ho has vist, Laura? No crec que mai arribem a saber qui era. Laura? Laura, mirant-se sèrie o no? Sí, mon pare. No, no ho sé, jo. Pep! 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 Què passa, mon pare? Podria estar bé. Qualcú ha entrat a la nostra. Què vols dir, Avon? No ho sé, qualcú ha entrat a la meva habitació. Ara? Ara no. Idò? No ho sé, però hi han entrat. Què, és que t'han robat qualque cosa? No, no m'han robat, però qualcú s'ha deixat els seus calçons a dins el meu armari. Mon pare, aquests calçons són teus? No, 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 t'he dit que no són meus, els han deixat a dins el meu armari. No, són teus de fa moltíssim d'anys. No, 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 no diguis tot, si no m'entren. No, aquests calçons no t'entren perquè te són petits. I perquè m'han de ser petits. I perquè has engreixat. Estic com sempre. No, mon pare, menges massa. No diguis dois. Mon pare, menges com un bou. Menges com un bou. Tenga. Mira, estic fart de que me tracteu com un nen petit. Sempre m'ho dedo la contrària. Aneu a la merda. T'ho pot creure? Laura? Sí. No, com que sí? Has sentit el padrí? Sí, però ja s'ha arreglat. Me vols dir que mira, està flipada en el mòbil aquest? Res. O sigui, entre tu i el padrí anem arreglats en aquesta casa. Un pare! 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 Ei. Ei. T'he de demanar una cosa. Començaré a cobrar-te. Digues. Mon pare. Darrerament menja moltíssim i ha revengut. Però és que té més gana o és que menja pitjor? No, no, no. És que no se'n recorda que hagi menjat i repeteix i no sé què puc fer. Bé, primer de tot tranquil, perquè això és molt habitual en certs malalts d'Alzheimer. Però com ho puc arreglar? No ho pots arreglar. Xerrant d'una persona, no d'una cosa que puguis adobar. Això ja ho sé. Vull dir que no sé què puc fer. Pots intentar contenir la situació si dus un control de tot allò que menja. Però com? Fa tot quan vol. Primer, raciones menjar que hagi a la gelera i en el rebost. Això es va de fer. I has d'aconseguir que ell apunti cada vegada que menja. A una taula senzilla feta per tu mateix. Això va més negre perquè no crec que ho vulgui fer ni que se'n recordi de fer-ho. No importa, tu insisteix i no perdis mai la paciència. No sé si podré. Doncs si podràs. Pensa en la paciència que va tenir ell quan eres petit. D'acord. Ah, i molt important. Li has de controlar els dolç. Menja molt, molt, moltíssim. Està més llep que mai. És capaç de menjar-se quatre flams i llavors ni se'n recorda. No, idò, li has de controlar perquè pot fer una diabetis. No, no, no li faltaria res pus. Ai, Pep, vol deixar de plorar. Que ara te donaré una bona notícia. Mam. He aconseguit que te deixin la sala per fer la farmàcia provisional. Arba, perdona que sigui tan pragmàtic, però es preu? Pot d'on vés, molt pocs. Ets la millor, ets una crac, tant de que una aina. No, no passis pena. No, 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 te la vull pagar, tu demana, demana. D'acord? D'acord. M'ho pensaré. Tens un cabell preciós, Ospredina. Gràcies, Nina. Sempre m'ha agradat pentinar-te, des de ben petita. Ja veuràs, estaràs preciosa quan t'arribi el teu home. Qui és el meu home? En Josep. Ah, en Josep.
M'agrada molt en Josep. I on és ara? Segur que no estarà molt a venir. Saps una cosa, Pradina? Avui estic molt contenta. Ah, mira que bé. I per què? Perquè començaré una nova feina. Una nova feina? Sí. I on? A un lloc que m'agrada molt. A un hospital. No m'agraden els hospitals. Que ets infermera. No. Vaig estudiar farmàcia. Ah, molt bé. Deus haver estudiat molt. Sí, ni te'n fas una idea. Ben fet. I t'agrada fer de farmacèutica? M'agrada molt, perquè me dones l'oportunitat de poder cuidar gent. Ah, com ara, que me cuides a mi, eh? Sí. A la meva filla Àngela també li agrada cuidar la gent. Com a tu. Sí, ja ho sé. Ella sempre vol cuidar la gent. I en el final és allò que fa. És molt caparruda. Fer sempre allò que diu el teu cor. Sí. Això li deia quan era petita. Fer sempre... Quan dubtis, fer allò que diu el teu cor. Sí, Pradina. Pasqual. Ei, Toni. He vengut a fer-vos una visiteta. Ah, molt bé. No t'imaginava fent aquesta feina. Què vols dir? Et feia més per les oficines. Va, Toni, que té molt de truit. Què vols? He vengut a xerrar amb l'amo. És el teu sogre, o no? Sí, però ara no sé on és. Cerca qualcú per fer feina. Però, Toni, tu aquí no hi pots fer res. Si tu hi fas feina, per què no hi puc fer feina jo? Va, no hi comparem. Què passa, que s'ha de tenir una carrera universitària per muntar capses de cartó? Què coio? Mira, saps que no m'ajudis. Ja xerraré jo amb ell. No, no xerraràs amb ningú. Ara te'n vas i me deixes en pau. Aquí no hi ha feina per tu. Tu no ets ningú per decidir aquestes coses. Ben dit. Però tu no el coneixes, és un desastre. I tu qui ets? Desastre? Toni Alcover. Sempre disposat a fer feina i a donar-ho tot, don Llorenç. I tens experiència amb segons desvits? No exactament. Ho veus? Ja t'ho deia, jo. Però tinc molta iniciativa i m'ho duc ben tothom. I si m'ho donau re, em faré vi i el vendré. Això és molt bo de dir. I molt mal de fer. Quin és el vostre millor vi? Mira. Aquest febrer és reserva del 17. Un momentet. Perdona, te puc ajudar? Ja. Fas cara de molt rofí, tu. Te puc oferir un vi que és impressionant. El van oferir en Clinton quan va venir a Mallorca. Però què diu? Però si en Clinton no va venir... Va agradar tant. Comprar per tot senyor Washington a la Casa Blanca. Quantes capses en va comprar? Dues capses. Dues capses. Clar, llavors en volia més, però li van dir que no em quedava gaire estoc. Però... Això de les darreres botelles, si la vols, és teva i no te'n penediràs. Doncs què? Passa per caixa, te faran un detallet. Ok. Mira que cercava un comercial i crec que ja el tenc. Ara, no diguis mai més una mentida a un client. El manco si jo hi som davant. Per curiositat, quin preu té? 40 euros. Patiu el nan. Com que anem a caixa de fer-li un regalet, un obridor de propaganda del celler. Ben pensat. Això d'en Clinton ha estat fantàstic. Thank you.
Bones notícies. Tenc una feina. Pensava que ja en tenies. Sí, però aquesta vegada és una feina seriosa. En el celler del sogre d'en Pasqual. Enhorabona, eh? Supòs. I a tu què te passa? Me passa que la filla ha trobat un local. I ara estic un poc, només un poc estressat perquè de no res hi he de muntar una farmàcia. Això me passa. Això és tot? No, també hi ha tot això. Ja. T'has passat una micona, no? Torna a aparèixer a una oficina. Jo diria que he fet curt. Passa qualque cosa. Toni, ara me diràs que darrerament no te n'has temut que mon pare ha engreixat. No exigeris. Toni, mon pare menja, llavors no se'n recorda què ha menjat. Per això faig tota aquesta parafernàlia. Has xerrat amb el metge? No, he xerrat amb Naina, la directora del centre de dia. M'ha dit que hem de dur un control. Ja. Però com han de saber què menja totes hores? És impossible. No, no, no. És mon pare que ha d'apuntar quan berena, quan dina, tot. I nosaltres li hem d'amagar menjar. No funcionarà. Moltes gràcies pels ànims, Toni. Vol que idea més? Despreocupa't de mon pare i senta't en la farmàcia. Jo me'n cuidaré d'ell. I què faràs? Pep, tu confies en jo? No. T'asseguro que aconseguiré que mengi bé i que no engreixi. I com ho faràs? Amb un menú healthy. No, bé. Ferradura. Exacte. Ei, hola, Clara. Ei. Com va, Neus? Perdona, podem xerrar un moment? Sí. T'ho ves fent i llevau acabant juntes. Sí, ves, no passis fent. Perdoneu, eh? Però és que en les darreres hores han passat moltíssimes coses. Bones notícies, però. Sí, referents a la farmàcia. Què ha passat? He trobat un local per instal·lar la nova farmàcia. Ah, molt bé. I el local és en el poble. En el poble? Encara millor, aquí mateix, en el centre de dia. Molt bé, Pep. Ah, que sí? Sí? Ah, que sí? Sí, sí, sí. Estic contenta per tu. I per tu també, no? Per què? O no vols tornar a fer feina de farmacèutica? Ja. No, perquè pensava que, si tu vols, podries tornar a fer feina amb la família Alcover, a la nova farmàcia. Clar, sí. Mateix sou, mateixes condicions, eh? A més, me faltaria. Ja. Què t'apareix? Perquè tu cerciaves una cosa, no? I doncs ja no hi pots cercar més, eh? Bones notícies. Sí. Serà una farmàcia provisional, però serà fantàstic. Sí, no, és fantàstic. Això, tu creus que podries començar avui mateix? Avui mateix? Sí, perquè així ja m'ajudaries en ses cats, es trasllat, estants, tot això. Bé, compte-hi, compte-hi. Te cridaré més tard i t'ho confirmo s'hora, perquè encara he de fer un fotimer de coses avui. Clar. Bé, molt ben llevar, idò. Beníssim, Neus, gràcies. Sí. Adéu, Clara. Qui era aquest senyor? Aquest. Es cap de la meva nova feina, Pradina. Ai, espera. Espera un moment aquí, ara vinc. Sí? No. No, no, en el final no et s'adreça feina. No, gràcies a vosaltres. Gràcies. Adéu. Serà possible que en aquesta casa no hi hagi res per omplir-se els llevats? A dins la gelera hi ha bròquil. Té bona pinta. I ja és cru? És fantàstic, no? No. És boníssim. Escolta, a mi la verdura m'agrada amb peix, amb carn, amb arròs, però cuita. Crua conserva totes les vitamines. Mon pare, ha arribat el moment de fer un canvi de dieta. Per què? Has engreixat, has estat més engreixat. Sí, com sempre. Mira, t'he fet una llista de les coses que pot menjar, eh? Què és això? És una llista d'aliments que pots menjar a partir d'ara. Tofu, enciem, hummus...
Aquí no hi ha ni sobrasseda, ni tamallot, ni formatge. En la nova dieta, un menú healthy. Allà? Menjar sa. Mira, avui menjarem bròquil i tòfol de planxa. I per sopar, verduretes en el forn. No m'agraden aquests menús. Ja veuràs com t'agradarà. M'agradarà això. Ai, menú healthy. Quina gràcia. Però això no és res. Què passa, padrí? Escolta, tu on han parat el rebord nou? No hi ha res per menjar aquí. Aquí no hi ha quasi res. No m'ho comprar. Ara. Falten temeons, botiparrons, sobrassada, freixura, de tot. I una encimada. Llisa. Llisa, llumme meu, amb nata. La meva sogra no confia en jo. Només me dóna feines feixugues. Com, de feixugues? Me fa granar afinat, recoll botes, catses de vi... Tens l'esquena baldada. I què t'esperaves? Una altra cosa? Sí. He llegit un caramull de llibres de vins i m'esperava fer més feina d'oficina. Pasqual, t'hi has ficat tu tot solet aquí, eh? Millor, sí. Sí, sí. Quan li vaig demanar a Cristina que m'aconseguís la feina, li vaig prometre que m'hauria ben sol pare. Però... encara hi ha més coses. Ah, que encara n'hi ha més? En Toni serà el pròxim comercial de celler. Mira que bé, eh? Què vols dir, que bé? Perquè jo li vaig ajudar a preparar el currículum. Ah, molt bé. I d'objectiu aconseguit. Tot i que no li va servir de res el currículum. Va fer una toniada i va convèncer en Llorenç. Espero que no te doni molt mala vida. Segur que me'n donarà. Però què puc fer? Ja. I a tu què te passa? Idò, mira, que estic bastant desanimada en sa feina. Com així? És de les poques persones que conec que li agrada sa feina que fa. És pel nou projecte educatiu que vaig presentar, que tothom hi està en contra. Jo no. No, tu no, òbviament. Però si tanta de gent hi està en contra, me fa dubtar. No dubtis ni te desanimis, ho has de lluitar. No ho sé. Sí, ja veuràs que a poc sa gent se posarà de la teva part. Va, anima't. Ho intentaré. Però tu també t'has d'animar, eh? Jo me'n vaig una altra vegada a la feina, que en té molta llavola. Escolta, mira d'expropiar un parell de botelletes de vi, que mos aniria bé. Això és una bona idea. Malament, no ho trobes? No, un poquet estret, però bé, me n'assortirà. En tu no estic segur que me n'assortirà. Gràcies, Neus. De res. Vinga, vés a descansar, que deus estar cruixida. Un poquet. Vinga, demà. Ué, Predi, que vos trobeu bé? Oh, no me'n parlis, no me puc moure. No, do. I d'ara, un xocolata calent i fent ones. T'hauré de fer cas. No, ara de veres. Molt bona feina, eh? Gràcies, ho han suat, eh? Heu transformat aquest espai. A veure si ara la gent s'anima i venen. Ja, no passis pena. Jo us faré publicitat i amb un no res se faran la idea que ara sou aquí. Quina viada! Ja m'ha dos clients? Idò, sí. Ara els atenc, un momentet. Ara tots estic amb vostès. I que és tan graciós? No, ara pensava... les voltes que dóna la vida. La crema a la meva farmàcia. I queda en el carrer i ara ja me veus aquí, col·laborant amb tu. Ja ho veus. De vegades, de les coses dolentes a la vida, en surten de bones. Idò sí. Però hi ha una cosa en què no estic d'acord. Tu i jo encara no hem col·laborat. Com que no? No, jo t'he fet un favor i tu me'n deus una. Això tens raó i te vull pagar i ho saps, eh? Tu demana allò que vulguis.
Perfecte. Josep, Joana, ja podeu passar. Ara en Pep vos mirarà el sucre i l'atenció. I tant que sí, per favor, seguin, seguin. És que he pensat que mos aniria molt bé que poguessis fer les revisions del sucre i l'atenció de tots els usuaris del centre. De franc. Què? Com havies dit que podia demanar allò que volgués? Sí, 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 sí. Un momentet, vaig a seriar les coses, un moment. Sempre vaig per diferents camins i ara m'he embrutat. Set sabates ja no volen seguir més en van. I ara amb un somriure jo m'aplant davant dels problemes que venen i van. I sempre, sempre hi ha una guitarra entre ses mans. Mira quin ull, quin d'ull més gran. Diu que sempre s'ha de comportar. Si és un cavall, sempre desbocat. Estic baldat. És un dia horrorós. Mira, què feis? No, mon pare, no pots menjar tant de dolç. Conxa, no. Mira si puc. I tu, Laura, què fas? Menjar encimada. Però... No, prou. Mon pare, prou. Ai, d'això només és un bocí. Per què no pot menjar encimada? Perquè li pegarà una diabetis. Més en Toni l'havia de convèncer per fer una dieta de set seves i veig que tampoc no ho ha fet. Però no sabia res. Igual, Laura, no és culpa teva. Moran lliteta. Mon pare, tampoc no has omplit això. Què era que ho havia d'omplir? Ja t'ho vaig explicar. Has d'apuntar tot quan menges perquè hem de donar control. No sé de què m'aixerres. Ja ho vaig a fer, garrat. I ara què faràs? Què faré? Posar ordre faré. Estou com ela.